a tothom, gràcies per compartir aquest espai amb nosaltres, compartim nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup Terra Mar, conjuntament en col·laboració amb Torre Pública. La vegueria del Penedès va ser reconeguda pel Parlament de Catalunya en l'any 2017 com un àmbit funcional més dels 8 en què es divideix Catalunya. Aquest reconeixement va obrir l'oportunitat d'elaborar un pla territorial parcial del Penedès, un pla que diuen ha de ser clau per al futur per determinar quins usos donar als espais urbans, agrícoles, naturals, i també com planificar les infraestructures i serveis que es poden necessitar d'aquí al 2038, que era en principi el que marcava aquest pla territorial. Avui parlarem del pla territorial, però parlarem d'altres temes també, i ho farem amb Jordi Asensi. Benvingut, Jordi. Gràcies per ser aquí. En Jordi Asensi és secretari del col·lectiu ecologista Bosc Verd de l'Alt Penedès. Bosc Verd està associat amb Ecologistes de Catalunya i en Jordi Asensi també forma part de la plataforma Som Penedès. Primer, abans d'entrar en els temes que ens afecten aquí al Penedès en concret o a la vegueria en general, doncs volem saber una mica què és Bosc Verd i què fa Bosc Verd. Alguns ja ho sabeu, però de totes maneres el Jordi ens ho explicarà. Com i quan neix Bosc Verd? Bosc Verd va néixer fa 39 anys, el 86, arrel d'uns incendis que va haver a la zona de Pontons, Torrelles, i aleshores es va organitzar un grup de gent per començar a fer activitats, per fer repoblacions forestals, per intentar protegir els espais forestals de l'Alt Penedès. I aleshores això ha anat derivant, el Bosc Verd, en aquests 40 anys, primer treballava el tema dels boscos, però després ha anat treballant en temes més ambientals, per això ens diem col·lectiu ecologista Bosc Verd. Abans era col·lectiu Bosc Verd i ens vam canviar el nom. Però vau iniciar amb un tema concret i després s'ha anat ampliant la cosa. I aleshores, doncs, ara en l'actualitat el que fem, tenim dos vessants, una a la part més d'activitats ambientals de reconeixement del territori, com caminades, bicicletades, i també protecció del medi ambient, per exemple, fem caixes niu pels ocells insectívors i tal. Això seria una branca, que és les activitats lúdiques mediambientals, i després la defensa del territori, de potenciar o ajudar plataformes com Som Penedès o, per exemple, Stop Agroparc i d'altres, i també fer actes per reivindicar un Penedès tal com és i no plantejar-nos ser una comarca semblant al Baix Llobregat o als Vallesos i treure identitat. Farem bé de protegir-lo i que no es transformi en un Baix Llobregat. Sou molts o...? No, el col·lectiu Bosc Verd, a veure, som una entitat petita. El que passa és que estem agrupats amb altres entitats, tant de la comarca, de la vegueria i a nivell de Catalunya. La Junta som 5 o 6 persones que són més actius, després tenim un nucli de 10 persones que ens donen suport, tenim una setantena de socis, però una mica nosaltres el que fem és potenciar sobretot la defensa del territori amb plataformes que funcionen de forma autònoma i donar suport a aquesta gent. Com a la defensa del territori no esteu sols, vull dir, les coses sempre es fan amb més d'altres associacions, entitats o grups. Bé, si et sembla, anem a parlar d'algun projecte concret, com és l'Agroparc, aquest Agroparc Ametller Origen, no? Ametller sembla que és una empresa d'aquelles, diuen de quilòmetre zero, que treballa amb la proximitat, etcètera i així. Però què és aquest agroparc? A veure, aquest agroparc és un parc temàtic que vol muntar el grup Ametller. Aleshores, clar, ocupa 322 hectàrees de zona agrícola i forestal entre els municipis de Gelida i Sant Llorenç d'Hortons. Aleshores, clar, nosaltres no estem d'acord amb aquest projecte perquè és un gran projecte que afecta a una zona que és de secà, que hi ha oliveres, que hi ha vinyes i tal. Per què no estem d'acord? Nosaltres no ens posem en contra del grup Ametller com a empresa, sinó el projecte concret. El projecte concret. Per la ubicació. Sobretot perquè, clar, aquí hi haurà una zona industrial de 23 hectàrees, hi haurà 70 hectàrees d'infraestructures relacionades amb l'agroparc, que poden ser des d'una depuradora o etc.
per exemple, que posaran 15 hectàrees de plaques fotovoltaiques, 21 hectàrees d'hivernacles de 9 metres d'alçada, o sigui que té un impacte important en el territori d'aquest. Aleshores, sí que és veritat que tenen zona agrícola, i preserven alguna part de la zona agrícola, però també hi ha moltes infraestructures. Aleshores, doncs, en aquest espai, clar, hi passaran 90.000 persones anuals, com a visitants, i diguem-ne que és un projecte com si fos... Has dit la ciutat com a parc temàtic. Sí, perquè el grup Ametller el que vol fer és, d'alguna manera, fer un espai molt gran en el que inclou des de granges, un museu, etc., per exemple, doncs, també un hotel, etc., perquè la gent pugui visitar aquests hivernacles, perquè pugui visitar la zona industrial, la zona logística, la zona... Ara aquí estem veient, disculpa Jordi, veus, estem veient aquesta imatge, que això és l'espai que ocupa aquest agroparc en principi. I la imatge anterior, companys, si podeu passar la imatge anterior, perquè en aquesta imatge anterior es veu alguna dels aspectes que vosaltres citeu com a perjudicials, no? Un seria aquest que diu que trencarà el connector ecològic dels espais d'interès natural. Si posen allà al mig. Clar, la zona aquesta, que és una plana agrícola, també és muntanyosa, però està entre les muntanyes de Montserrat, les muntanyes de Roques Blanques i les muntanyes de l'Ordal. Aleshores, és la connexió entre aquests dos espais d'interès natural. Què passa? Clar, aquesta zona ja està molt urbanitzada, a la zona de Masquefa, a la zona de Corbera, a la zona de Sant Llorenç, etc., a les Travesses Rovires. Aleshores, doncs, si posem un altre impediment tan gran com aquest, doncs clar, això impedeix que hi hagi connectivitat ecològica, que els animals puguin passar d'una banda a l'altra, de la zona litoral o prelitoral a la zona més interior de Montserrat. Clar, aleshores nosaltres creiem un impediment. Després hi ha un altre factor també molt important, que és, per exemple, allò és la zona de caça de l'àliga aquabarrada. L'àliga aquabarrada és un animal que està protegit per la llei a nivell europeu, a nivell català i a nivell... I que només està allà, en aquella zona? Hi ha diverses. El que és el Penedès, per exemple, n'hi ha a la zona de Pontons, a la zona de Torrelles, a la zona del Parc del Foix i a la zona de Gèlida. Hi ha diverses àligues, són parelles. Aleshores, en aquesta zona és la zona de caça preferent de l'àliga aquabarrada. Clar, l'àliga aquabarrada és un element indicador de biodiversitat. Aleshores, si hi és, tenim una qualitat ambiental major que si no hi és. Aleshores, doncs, clar, si nosaltres aquest espai l'ocupem, posem en perill aquesta parella d'àliga aquabarrada. L'àliga aquabarrada principalment nidifica a la zona costanera, també a l'interior, però més aviat a la zona costanera del Mediterrani, i aleshores doncs, ha estat desplaçada moltes vegades de molts llocs diferents, sobretot per temes urbanístics, d'ampliació de residències, de zones urbanístiques residencials, o també pel tema dels aerogeneradors, etc. Aleshores, doncs, clar, és molt important preservar-la perquè realment en planeta que en tenim 80 de parelles a tot Catalunya. Vull dir que no en tenim moltes. I aleshores, doncs, clar, és possible que la perdem. Clar, nosaltres som un grup ecologista que el que defensem és una mica la natura i sobretot la fauna i flora del nostre paisatge, del nostre Penedès. Ara, com has comentat abans, també, doncs això comporta o pot comportar una pressió humana de molta gent, de molts visitants, una pressió també de circulació, diguem-ne, de vehicles amunt i avall per unes carreteres que tampoc no són ideals. Les carreteres no són ideals perquè són petites, són estretes, són carreteres locals i volen passar més de 200 camions diaris. Perquè clar, el grup Ametller és un grup potent. És com l'Esclat, per exemple, o com pot ser Mercadona, o com pot ser diferent, però clar, té moltes botigues. Aleshores, doncs clar, si ho centralitzen tot allà la producció, perquè volen centralitzar la producció allà, tot i que ja tenen una zona, a la zona de Sant Pere Molanta, tenen també allà fan activitat també. Aleshores, ho volen concentrar tot allà, i aleshores, clar, hi haurà molt moviment de cotxes, molt moviment de camions, els cotxes vindran pels treballadors i per també els visitants. Clar, aleshores, doncs clar, l'ubicació nosaltres creiem que no és la correcta, perquè a més està al costat del riu Anoia, que també és un corredor biològic fluvial. Aleshores, doncs, hi ha altres zones que segurament no tindrien aquesta afectació. Més idònies. O sigui, el projecte com a tal
no és que sigui dolent, sinó que la ubicació nosaltres creiem que no és correcta. Una altra cosa també, clar, el model de Grup Ametller, amb el tema agrícola, clar, ells no fan ni producció integrada ni producció ecològica, fan producció convencional. Sí que venen productes ecològics, això no vol dir que no venguin productes ecològics o d'una certa qualitat. Però clar, nosaltres tampoc no és l'agricultura que nosaltres volem. Nosaltres, per exemple, el nostre model és potenciar els petits pagesos, perquè al Penedès tenim la sort de que la terra està molt repartida en el territori, i aleshores, doncs clar, el model de l'Ametller és la concentració. I aleshores nosaltres valorem més el fet que tinguem més diversitat en el món de I en quina situació es troba aquest projecte? Bueno, ara Endavant? ha passat tots els tràmits a nivell legal, tant a nivell d'Ajuntament, a nivell de Generalitat, a nivell de la Comissió Ambiental de la Generalitat, amb algunes modificacions, han demanat que facin modificacions, sobretot en el tema de l'àrea coarrada i alguns altres elements també del connector ecològic, però clar, ara ja s'ha aprovat, es va aprovar fa una setmana el projecte definitiu, el que és a l'Ajuntament de Gelida, i aleshores en principi tirarà endavant. Això tira endavant. Clar, el que passa que també, per part de la plataforma Stop Agroparc, es va fer un goteo i es va aconseguir 24.000 euros per plantejar un contenciós administratiu. Aleshores, hem utilitzat aquesta via, la via Més no per frenar, judicial, per intentar frenar-ho o, si més no, que no facin tot el que volen fer. L'Ajuntament de Sant Llorenç d'Hortons també ha plantejat un contenciós administratiu perquè aquest projecte, si tirem una mica enrere, fa 6 o 7 anys, el volíem fer més ubicat tota la zona més d'infraestructures, ho volíem ubicar a la zona de Sant Llorenç d'Hortons. El que passa que no ho vam poder fer perquè legalment no es podia fer, perquè en sòl no urbanitzable tu no pots posar una zona industrial. Clar, en aquest cas ara el que han fet és utilitzar una zona industrial que no està desenvolupada, però que l'Ajuntament de Gelida fa molts anys, que és Can Juncosa, que fa molts anys va aprovar, i aleshores la va comprar, i aleshores la zona industrial la posa aquí, tot i que l'amplia molt més del que realment és. Aleshores, doncs clar, ara esperem que la justícia aturi el projecte o pugui introduir algunes modificacions on l'alleugerin una miqueta. Ho anirem seguint. Anem a un altre, perquè de punts segur que n'hi ha molts aquí a la vegueria del Penedès, n'hi ha molts de conflictius. Tenim un que és el Centre Integral de Mercaderies del Penedès. Ja hi va haver una plataforma, No Fem el CIM, el Centre Internacional de Mercaderies. Què representa aquest Centre Internacional de Mercaderies? Això ja fa molts anys. Aquest Centre Integral de Mercaderies abans afectava unes 200 hectàrees. Va haver una plataforma que va aturar el projecte aquest. Però li van canviar el nom. De fet, ha anat canviant de nom. Ha anat canviant de nom. I aleshores, doncs, aquest Centre Integral de Mercaderies, que en el fons és un polígon logístic de grans naus, etc., de 200 hectàrees. Aleshores, va canviar de nom i es va dir Logis Penedès. També el vam aturar i ara li han canviat una altra vegada el nom i es diu Idiada 2. Aleshores, el pla director urbanístic d'aquesta zona està aprovat, el que passa no s'ha executat. I ara actualment són unes 150 hectàrees. Aleshores, hem de veure com si es tira endavant o no. Clar, Idiada 2 és un centre d'investigació per vehicles i... Sí, el que passa que, la Idiada, hi ha una zona que, la Idiada és una zona bastant gran que afecta moltes hectàrees, no sé si 200 o 300 hectàrees. A l'entorn de l'Idiada hi ha diversos polígons que estan a Santa Oliva, a la zona de la Bisbal, etc. I això seria una ampliació. El fet de que vulguin fer, per exemple, una fàbrica de bateries o amb el tema del cotxe elèctric i tal, això es pot fer amb els polígons actuals que tenim. No cal muntar una altra vegada, i moltes vegades és l'excusa per exemple, a la zona de Bellvei, a la Nacional 340, hi ha un polígon totalment buit. Totalment buit. I hi ha, per exemple, el polígon de la Bisbal actual, doncs també hi ha zones que estan buides. Hi ha 77 hectàrees que no estan executades, és a dir, no hi ha naus o si alguna nau està buida. És a dir, que nosaltres el que plantegem a vegades no és el no pel nom. Nosaltres el que volem és optimitzem el que tenim. I si necessitem més, ja ho farem. Però primer omplim a tots els polígons que tenim, siguin per logística o sigui per activitat industrial o pel que sigui,
I aleshores optimitzem el que tenim i quan faci falta doncs ja en farem. Hi ha més casos de polígons d'aquells industrials infrautilitzats, no? Bueno, si tu vas a qualsevol, per exemple, a Vilafranca hi ha algun polígon que no està a ple rendiment. Per exemple, on hi ha la mesquita, hi ha un polígon que està a prop de la mesquita, doncs aquell no està desencopat, però hi ha dos, una nau i la mesquita, i ja està. Això a Vilafranca. I després, si vas a Calafell, doncs també hi ha molts polígons. O sigui, tu vas a qualsevol municipi i la majoria de polígons, hi ha alguns que estan consolidats, però n'hi ha molts que n'hi ha molts. No estan al 100%. I després també hi ha molts polígons que tenen naus buides. I aleshores, doncs, a vegades reutilitzem aquestes naus buides per intentar ubicar allò que... I aleshores, doncs, d'exemples n'hi ha. Per exemple, doncs, no sé, a la zona de Cubelles, l'antiga tèrmica, ara volen fer una altra zona industrial, que és una zona de logística. Doncs, a part del cim, a la Bisbal del Penedès volen fer un polígon, que és les Planes del Vent, nosaltres li diem la zona dels Masots, i també en zona no urbanitzable. Moltes vegades el fet de les zones industrials va en detriment de l'espai agrari. I aleshores, nosaltres creiem que el fet d'estar entre dos grans metròpolis, com són Barcelona i Tarragona, és important que aquestes dues metròpolis tinguin una zona d'oxigen en la que hi hagi espai agrari, que aquest espai agrari tu puguis cultivar no solament vinya, sinó horta, fruiters, etc., que això pot subministrar producte de proximitat al que són les grans ciutats. Aquest ID2, com està ara? Vull dir, està aprovat també? Bueno, ara, normalment, quan fan una activitat amb sòl no urbanitzable, o que, per exemple, que fem sòl no urbanitzable, normalment es fa un pla director urbanístic. Aquest pla director urbanístic està aprovat, però no està executat. Moltes vegades també hi ha molts planejaments que estan aprovats que no estan executats. Vilafranca, per exemple, tenim el Domenys 2 i el Domenys 3 i el Domenys 4 que no estan, o sigui, són zones industrials però no estan executades, sinó que encara hi ha vinya o hi ha cereal o hi ha el que sigui. Però en qualsevol moment es poden executar. Exacte, és a dir, en el cas de l'IDEA2 en qualsevol moment es pot executar. Depenent de la situació econòmica. De moment diem, anem a dir, està aturat, però això no vol dir que d'aquí 2 mesos la cosa engegui, no? Aleshores, segurament el que hauríem de fer amb l'IDEA2 és el projecte definitiu. O sigui, hi ha el marc general, que és el pla director urbanístic, i després s'ha de fer com s'executen els carrers, etc. Aleshores és quan nosaltres també podem presentar al·legacions. També teníem el perill de la mat, no? Bueno, la línia de molt alta tensió, volíem passar 2 línies de molt alta tensió, que vindrien de l'Aragó, perquè a la zona de l'Aragó hi ha moltes aerogeneradors, però hi ha milers d'aerogeneradors i centenars o milers d'hectàrees de plaques fotovoltaiques. Aleshores, aquella energia la volen portar cap als centres neuràlgics com són Barcelona i Tarragona. Aleshores, per això volíem fer una línia de molt alta tensió. Clar, aquí hi ha hagut una plataforma que es diu No a la Mat, que hi havia una delegació, diguem, de l'Alt Penedès, una altra al Baix Penedès, però que tot Catalunya també estaven coordinats, també la zona de l'Empordà. Per allà on passava la Mat hi havia una plataforma, hi ha diverses plataformes, i aleshores hem aconseguit que de moment s'aturés. Però clar, segurament tornaran a intentar. Però com a mínim el que és important és que la gent s'autoorganitzi i que digui què vol i què no vol. I aleshores, per exemple, és millor utilitzar les línies de transport que tenim actualment, ampliar-les si fa falta, és a dir, fer-les amb més capacitat, i després el tema de la producció de proximitat, la producció energètica de proximitat. És a dir, doncs és important que a cada municipi es pugui produir la seva electricitat, sigui en fotovoltaica o amb aerogeneradors. Teniu col·laboració dels respectius ajuntaments? Estan amb vosaltres, diguem-ne, o neden i guarden la roba? Hi ha de tot. Hi ha de tot i depèn dels projectes. A vegades ens demanen opinió, a vegades nosaltres els hi donem directament, però nosaltres sí que intentem parlar sempre amb totes les parts. Tot i que també t'he de dir que el col·lectiu ecologista Bosverd som una entitat sense afany de lucre i ningú cobra i ningú treballa d'això, aleshores el temps és limitat, no? Però sí que hem col·laborat amb ajuntaments de forma activa i nosaltres estem oberts a treballar amb tothom. Per exemple, l'Ajuntament de Vilafranca ens dona la subvenció. Això no vol dir que estiguem d'acord amb les activitats que faci l'Ajuntament de Vilafranca en temes urbanístics, no? Però són les calculades. Sí que hi ha col·laboracions, o per exemple amb el Consell Comarcal també hem tingut alguna col·laboració, però diguem-ne que hi ha una relació no fluida, però hi és.
Es queden pocs minutets, però potser hi ha alguna cosa que t'interessaria comentar de tot això que hi ha per aquí, per la comarca o per la vegueria. Bé, nosaltres el que veiem, que a nivell de vegueria Penedès s'estan imposant tot un seguit de projectes, ja siguin logístics, residencials o càmpings, etc. I creiem que nosaltres ens hem de replantejar el tema a nivell de vegueria. Per això és important que el Pla Territorial del Penedès, el Pla Territorial Parcial del Penedès, estigui endavant amb l'opinió també nostra, que encara ara en aquests moments està aturat, i nosaltres creiem que és el moment de plantejar-se de dir hem de replantejar-nos el tema del creixement il·limitat i hem de començar a plantejar-nos el tema del decreixement. Hem d'optimitzar totes les zones residencials que estan construïdes i que no estan ocupades al 100%. A la Girada mateix no està tot construït, no cal fer noves zones residencials a Vilafranca, per exemple. No? Però això passa en tots els municipis. I aleshores, doncs, nosaltres el que plantegem és optimitzem tant el sòl residencial i industrial i després ja en parlarem si hem d'ampliar o no. Però, i després també, amb temes mediambientals, clar, el tema de l'emergència climàtica és un tema bastant greu, que ens afectarà a tots, i ja està afectant a la nostra pagesia. Aleshores, doncs, ens hem de canviar una mica el xip i canviar el model. No podem seguir amb el mateix model, perquè el model que nosaltres hem seguit fins ara ens ha portat cap a l'emergència climàtica. I aleshores una mica ens hem de replantejar moltes coses, tant amb el món de la mobilitat, tant en el món de l'urbanisme, tant, i per exemple, amb el tema de la biodiversitat, nosaltres hem perdut un 28% de biodiversitat en els últims 20 anys. És a dir, que cada vegada hi ha menys espècies o hi ha menys exemplars de diferents, o sigui, fauna, flora, etc. Clar, això ens ha de fer pensar i dir, a veure, parar i dir, què fem? Hem de canviar-ho. I nosaltres plantegem de canviar-ho. Dins del que és el Penedès i així, sou l'única entitat ecologista que hi ha? No, n'hi ha moltes. N'hi ha molts. Sí, bueno, per exemple, doncs, a grups ecologistes hi ha el GEBEN, que és de la zona del Baix Penedès, i el GPEC, també, que és la zona de Tarragona i també del Baix Penedès. Després hi ha l'ACMA, que és de la Garraf, el Bosberg, que és de l'Alt Penedès, i els naturalistes de Gelida, que és de la zona de Gelida, que van crear la plataforma Stop Agrupar. De l'Alt Penedès seríeu vosaltres? Sí. De l'Alt Penedès. El que passa que també hi ha plataformes de l'Alt Penedès, per exemple, hi ha Nolamat. Diverses. Hi ha diverses. Segons cada problemàtica. Van sortint bolets. Doncs moltes gràcies, Jordi, per haver compartit amb nosaltres aquest espai i intentar informar una miqueta i informar-nos també de com està tota aquesta situació. És a dir, respectem molt el Baix Llobregat, però no volem ser el Baix Llobregat. Abans de marxar, una notícia. El dimecres 19 de febrer, és a dir, la setmana que ve, al Centre Artístic de l'Agrícola tindrà lloc la presentació del llibre de Teresa Costa Gramunt, Cambres fosques, reflexions sobre el mal. És una obra que combina reflexions filosòfiques sobre el mal amb relats que il·lustren aquestes idees. Els protagonistes d'aquests relats encarnen els instints més foscos i els dimonis interiors de les persones. S'apunta força interessant. Acompanyaran a l'autora també la professora i crítica literària Anna Ruiz i la poeta Marta Pérez Sierra. Us esperem el dia 19 aquí a l'Agrícola de Vilafranca del Penedès. I repetim, moltes gràcies, Jordi Sensi. Continuarem seguint tots aquests temes i segur que vindràs un altre dia per continuar-nos parlant de tot això. Nosaltres tornem la setmana que ve, us esperem aquí a Terra de Marca 21. Que passeu una molt bona setmana.